Hola, bona tarda! Avui ens ensenyarem a jugar al Sopa de Paneroles. El seu objectiu és descartar-se de totes les cartes possibles. El número de jugadors és de 2 a 6 persones. Veieu, teniu totes aquestes cartes de xampinyons, de pastanagues, de porros i de pebrots. Aquest és el contingut de les cartes, de totes les cartes possibles, i d'entre tots els jugadors hem de repartir totes aquestes cartes a parts iguals, òbviament. Com et desfas de les cartes, et preguntaràs. Doncs, el primer jugador que juga, que és el jugador més jove, Hola! Tiraré una carta. i Què has de dir... Porros, doncs he de dir porros. Pot dir per la boqueta. Jo, Porros. que soc la segona, tiraré una carta, que sense mirar, perquè tinc la pila així, Clar. no miro. I tiro la carta sense mirar, i quan la veig, a mida que la tiro, he de dir el dibuix que surt aquí, que són pebrots. Pebrots. I jo torno a tirar. El següent, tira Per exemple. i diu el que surt. Xampinyons. Però jo no sé el que tiraré Jo abans tampoc sé el que dir-ho. tiraré, i ara ve. I ara mireu que ve aquí, que ve una de xampinyons. I ja havíem tirat una de xampinyons. Què passa? Que no puc dir xampinyons, Exacte. perquè ja l'ha dit el meu company anterior. Així que dic una altra cosa, que qualsevol cosa menys xampinyons. Bueno, qualsevol cosa entre aquestes Clar, quatre entre d'aquí aquestes quatre. que hem vist aquí. Sí. Puc dir pebrots, puc dir Pastanagues pastanagues o porros. o porros. Llavors jo tiro aquesta i dic porros. I jo llavors tiro. I si és pastanagues, doncs Dic pastanagues. El que podria passar és que a mi em toqués que hagués de una tirar carta una de carta porros. de porros i jo he dit porros, que encara que no hi ha porros, he dit porros. Exacte. Doncs jo no ella puc dir no porros. podria dir porros. He de dir una altra cosa. Mai es poden repetir els Les conceptes. paraules. Exacte. I podria passar que sortís aquesta carta. Què passa amb aquesta carta? Que no es pot dir... No es pot dir pebrots Aquí perquè està tatxat. Exacte. Hi ha totes aquestes cartes amb tots els tipus. Doncs hi ha una de no pastanagues, una de no xampinyons, una de no porros. Aquí no pots dir Aquesta pebrots. és no pebrots. Què passa? Quan jo tiro una carta d'aquestes, en comptes de dir pebrots o qualsevol altra cosa, he de xarrupar. Amb aquest so. D'acord? I llavors, quan faig aquest so, ho deixo, per exemple, si aquesta era l'anterior pila, d'acord? Doncs ho deixo aquí a sobre i comencem una nova pila per recordar-te de que no has de dir No has pebrots. de dir pebrots. Això Llavors, vol dir jo que quan no has de dir. tiro, doncs pastanagues... Pastanagues, jo tiro porros... Jo aquí veus porros, encara no puc dir porros, però tampoc puc dir pebrots en aquest cas. Per tant, si ella ha tirat porros i jo em tornen a sortir porros, puc dir pastanagues o xampinyons, però pebrots no. Per tant, doncs xampinyons. Fixeu-vos que jo tiro aquesta, que vol dir que està prohibida, però xarrupo. Que xarrupo. Exacte, Xarrupo, perquè no puc dir pebrots. exacte. Xarrupo. I què passa si jo tiro una altra de pebrots? Que no puc dir Ni pebrots, ni pebrots, ni ni xarrupar. xarrupar. He de fer una altra cosa. I Què què he fa? de fer? Imagineu-vos que em torna a sortir aquests pebrots. No puc dir ni pebrots, Exacte. Per tant, ha de tornar a dir... he de tornar a dir xarrupar. Exacte. I així Però successivament si et sortissin tota l'estona pebrots, però no et sortirà tota l'estona pebrots. Exacte. Per tant, no es pot repetir mai el so anterior o El so la paraula anterior no es pot anterior repetir. o el que sigui que hagis dit. Mhm. Aquest és el concepte Exacte. del joc. Si ho fa malament, Exacte. que no ho hem dit, si ho fa malament, s'ha d'endur totes les cartes que hi ha aquí a la pila. Exacte. Si tu t'equivoques, si dius Sí, una cosa sí, que sí, no toca, sí. fam, totes les Hi hagi cartes, dos piles, n'hi hagi una, totes les cartes piles per tu. cap aquí i tens la pila teva més personal, Exacte. més gran, i has de seguir tirant totes les teves cartes. Exacte. I guanyaria el que es quedi sense cartes a la mà. Exacte. Les hagi Això tirat ha d'anar amb un ritme, aquí ho hem explicat molt lent, exacte. però clar, ha de Ha de ser ser molt un ritme, ràpid pam, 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 perquè ja tingui gràcia el joc. Xampinyons. Porros, Xampinyons. pastanagues, Xampinyons. porros, Pastanagues. xampinyons, Pastanagues. porros, Xampinyons. pastanagues, Xampinyons. pastanagues, Pebrots. xampinyons, Pebrots. porros, Xampinyons. Pastanagues. Xampinyons. pastanagues, Xampinyons. pastanagues. Pastanagues. No! Oh! M'he equivocat perquè he dit pastanagues un altre cop. I ara jo me les emportaria agafarà totes. totes les cartes.
divertida. Molt bé! Doncs esperem Molt que bé, us hagi esperem que us hagi agradat. agradat molt el joc de les paneroles xarrupaires. I És molt però divertit. bueno. És molt divertit. No, és molt divertit de no, jugar no, és molt divertit. i amb els vostres amics, amb la vostra Sí, família, us ho com passareu per molt exemple bé. avui que plou bastant, Sí. així que... Us ho passareu Sí, molt bé, sí, sí. riureu molt. Sí. Fa molta gràcia. I fa així. Així que molt bé, Així que- esperem que us hagi agradat. I doncs res, adéu. Adéu. El primer jugador que comença és el jugador més jove. Ens mirem, no? Per què dius ens mirem? Com que jo no... Soc jo o ets tu? Ah, vale. Com la gràcia, no? El primer que comença és... És que això és una merda, eh? Que li posarem unes pinces. Porta unes pinces. No, així ja està, jo no necessitem posar-ho res. Per què? Per què? No, és que caurà. No, perquè així. Sí, caurà. No, unes pinces que és molt... Pues una celo, un blutac, un algo. Porta el celo. Vale, va. Porta el celo, que estirarà res. Que no estira la mà. Vale, va, posa un moment. Però això està gravant? Sí, què dius? Està gravant? Què et pensaves? Que no. Que anava parant cada vegada? No, perquè estàvem fent pràctiques. I que tallant i ja està, no? Com? Editar què vol dir? No, mama, què fots? Uns xampinyons. Filla. No sé quina era. Una pebrots. Què és, això? Jo? I si són 3, doncs 1, 2, 3. Un 3? Doncs això que no és agull. Com que no és agull? No. I com és agull? Agull és així. Home, no, això no. Agull no. Però què us diu, no? Doncs no diguis agull, on posa agull. La regió veta després de la partida a parts iguales entre tots els jugadors. No diu agull en cap lloc. Aquesta senyora no sap com lligar. Pastanagues. Què dius? Ui, per què no? Perquè no es pot dir això. Però és que no ho he dit, mira, he dit pastanagues. No, però no has de dir pastanagues, has de fer el... Per què? Tia, mama, no saps jugar! Que no, que si està prohibit dir això, jo dic pastanagues. No, has de fer el llup-llup, això és en els normals. Quan hi ha la part de la xarrupaire, s'ha de xarrupar. Cada vegada que surt un... Clar, aquesta és la gràcia. Quan això està prohibit has de xarrupar, no? Clar, no. Mira, encara està per la xarrupaire. Si d'un jugador es descarta una carta, haurà de xarrupar. A partir d'aquest moment, cada vegada que algú es descarti una carta amb la mateixa verdura que ha aparegut, haurà de xarrupar, no pas dir-ne el nom, ni inventar-se un altre nom. Això és quan és totes seguides, no? T'has inventat el nom? Quan és exacte. Si hi ha un equip, xarrupes. Bueno, ma, això està pot tallar. Es pot tallar, es pot tallar.